Consell de Direcció de l'Ens Públic de la Ràdio Televisió de les Illes Balears en substitució de José Manuel Ruiz, que ha formalitzat avui de matí al Parlament la seva renúncia al capdavant de l'Ens Públic. Josep Maria Codony està format en màrqueting i vendes i va fundar la televisió d'Inca, de la que va ser el seu director gerent i també va ser coordinador de la productora audiovisual Atlas a les Balears.